Hola, sóc la Sílvia. Avui ens trobem en una casa de Fornells. Entrem, us ensenyarem el jardí, us ensenyo el paviment, que aquest paviment és antirelliscant. El client s'ha pogut personalitzar, com el jardí. Som-hi. Són jardins de 180 metres quadrats. Som-hi. S'hi ha ficat un arbre, aquí teniu l'arbre, les baies, aquí teniu les baies, que ha ficat ell, se l'ha volgut personalitzar en tema verd. S'hi ha posat una piscina, que hi ha la possibilitat de poder fer una piscina també de pedra. I el paviment, que ell ha decidit un paviment aquí de 3 metres, es pot fer de 3 metres, 4 metres, com vulguis. I bueno, us deixem, com vulgueu, podeu venir-nos a visitar les nostres cases. Moltes gràcies.